Catalunya és mainstream. Ja està, ja ho he dit. El nostre país ho peta més que el nan de Joc de Trons. Els catalans estem més de moda que els gin tònics o que els pals de selfie o que una puta sentència del Tribunal Constitucional. Mira, que m'he fet una pàgina web. Ara es veu que ja no es diu pàgina, es diu plana. Jo les úniques planes que conec són la plana de Vic i la veïna del meu costat. Horrorós. Que no va ser idea meva, va ser idea del meu cosí, que és d'Alcaudete. Em va dir, hòstia, Pecho, has de una pàgina web, no? Jo què sé, una pàgina web. Sí, home, sí, Pecho.com. Pecho.com és molt guarro, tio. Has de llamar Pecho, tu? Peyu, pues Peyu, Peyu. No, el vaig trucar més que res per triar el domini, saps? Perquè no sabia si posar .com o .es o .org o .arc. Arc és el del Core, .arc. .set és el científic, saps? O .net, .brut. Punt i a part. Que n'hem de cardar de tants dominis, eh? Abans buscar una cosa era molt més fàcil. Anaves a la biblioteca i et deien, mira, això no hi és, ja està, i tornaves cap a casa. Jo me'n recordo, hi havia una bibliotecària, Sant Hipòlit, que tot el dia anava cardant, i ningú xerrava. Que no, és que ets tu la carta més fresca fent... I el meu cosí em va dir, hombre, Pecho, voy a hacer un puntcà. Un punt què? Puntcà? Ah, puntcat. Peyu.cat. Quin lujo, eh? Sona bé. Peyu.cat. Avui tothom té un puntcat, eh? Vull dir, hasta hi ha entitats, mira com el Banc Sabadell, que tenen un puntcat. Molt ben jugat aquí, senyors del Banc Sabadell. Doncs això, puntcat. Res de puntcoms i puntcums i puntquem. No. Puntcat. Al final, el més internacional que hi ha és un bon català. Que van molt internacionals i molt avançats, però mira, he de venir aquí perquè és l'únic lloc de casa on pillo wifi. No sé si les banyes de la cabra fan d'antena o... Una merda, tu. Ja ens hi foteu el telèfon ja, tu. Costa tant, cardar quatre pals i un cable. Al final ho faré jo, agafaré quatre pals, els plantaré i cardaré un cable. Va, aire.